Aquí traiem els nusos. Aquí ens trobem allò que té a veure amb els drets. El primer llibre, La cibernètica i l'humano. Important, els set hàbits de la gent altament efectiva. Joventut i democràcia, estem als 70s. Más Platón y menos Prozac. Lutáis, Personal Coaching for Results. Y Los años perdidos de Leonardo da Vinci, en què José Luis Espejo ens diu que Leonardo va estar a Montserrat. Doncs aquest és una miqueta el material del que hem partit per la creació del que estem denominant en el prototip un centre per al coneixement, per la motivació per als resultats, els resultats per al coneixement i el coneixement per sobre de la ignorància. Els hàbits, els costums, les expectatives, la evolució i com ha anat evolucionant al llarg d'una sèrie de sessions aquest centre de coneixement que té previst presentar-se a la societat en el Centre Cívic Vicenç Bou el proper 23 d'abril. D'aquí vol començar una ruta, la Vall d'Aro, l'Empordà, Girona, Barcelona, Gràcia, l'Eixample, Horta-Guinardó, que començaria una vegada passat el solstici de l'estiu, per finalitzar 23 de setembre, 23 de desembre. I, la presentació de la societat de Tarquinos, activitats, continguts i programes oberts, programes personalitzats, activitats on demand, acostaments, anàlisis, programes per a l'excel·lència, per a l'excel·lència personal, per a l'excel·lència professional, en fi, tot un menú.